15 de 15. Un Barça que vol mantenir el ple de victòries visita el sempre difícil camp del Sevilla. Els gols, les millors imatges, els protagonistes. Tot sobre el Sevilla-Barça, tot just acabar el partit. Hat-trick Barça, a TV3 i al canal Esport 3, dissabte a la nit. L'emoció de l'esport, a tot arreu. A partir de l'1 d'octubre, el canal Esport 3 arribarà al 100% del territori. El trobareu a la freqüència on ara hi ha el Super 3.